Què tal? Molt benvinguts a aquest vídeo sobre verbs irregulars. Una persona em va demanar si podia explicar amb un esquema una miqueta tot això dels verbs irregulars i aquest vídeo és una mica una introducció. Fixeu-vos que hi ha uns verbs irregulars molt marcats, molt pronunciats, que són anar, estar, ser i haver. I a més, de ser molt irregulars es fan servir molt. Per tant, s'han d'analitzar un per un. Anar, fixeu-vos que el present és jo vaig, tu vas, ell va, i hi ha molta irregularitat. També amb ser, amb haver, amb estar. Per tant, aquests s'ha d'anar un per un. Després, les irregularitats de quin tipus són? Doncs en general són ortogràfiques, per exemple, rajar, que va amb J, ragen va amb G, són lògiques aquest tipus d'irregularitats. A vegades, per exemple, el verb sortir s'escriu amb o, l'infinitiu, sortir, però si jo dic ell surt, va amb u, no diem ell sort, diem ell surt d'aquí. D'acord? Per tant, ortogràficament hi ha irregularitats amb força verbs, i això és el que ho complica. I després, les morfològiques, vol dir de forma, per exemple, valer, a l'infinitiu valer, el present fa jo valc. No jo valgo, per exemple, o jo valo, com potser seria la versió model. Llavors, doncs, hi ha força irregularitats morfològiques i això és el que fa que sigui complicat d'estudiar. A sota tenim un tema d'interferències, però primer mirem a l'esquerra. Quins fenòmens trobem sobretot en els verbs irregulars? Una cosa que se'n diu velarització, per exemple, aprenc, aprengui. Aquest gui, aquesta consonant d'aquesta manera, que es diu velar, doncs és un fenomen bastant comú en verbs irregulars. Els verbs incoatius es refereix amb incoatiu a aquest increment i passa aquest increment amb els verbs de la tercera conjugació. Per exemple, del verb patir, jo pateixo, tu pateixes, etc. Si ara mirem a sota les interferències de la segona o tercera conjugació, fixeu-vos que aquest és el problema que passa en verbs de la segona conjugació. Del verb debatre, el present és debato, no debateixo. De concloure és concloc, no conclueixo. D'excloure, excloc, no exclueixo. Fixeu-vos que excloure, debatre, concloure són de la segona conjugació i de vegades fem interferències sense voler. I després, si tornem a l'esquerra, el tercer punt, són els participis irregulars, d'admetre, admès. N'hi ha molts o força de participis irregulars que s'han de mirar. I és una de les coses que a vegades pregunten a selectivitat. Per tant, molt interessant el tema dels verbs irregulars, però s'hi ha d'anar entrant. Per una banda, aquests 4 grans verbs irregulars, i després hi ha, en alguns verbs, mirar les irregularitats. Tenir present aquests fenòmens que hi ha, els verbs incoatius, que són de tercera conjugació, tenir-ho sempre en compte, no els de segona, i els participis irregulars, que també hi ha llistes a internet que podeu trobar. D'acord? Espero que us hagi ajudat una miqueta aquest vídeo. Salutacions cordials i fins la pròxima ocasió.